No caguis arengades, que són salades. Cagueturrons, que són molt bons. A veure els bastons a baix. 1, 2 i 3. Tronc de Nadal, cagueturrons, no caguis arengades, que són salades. Cagueturrons. Una maduixa, una piruleta, una Coca-Cola, tronc de Nadal, cagueturrons, no caguis arengades, que són salades. Cagueturrons, que són molt bons. A veure els bastons a baix, els bastons a baix, us els agafo. Sí? Sí què, Anna? Sí, ja sé. Ah, sí? Una moneda, una piruleta, un globus i una maduixa.